Doncs avui comencem el cribatge comunitari de les poblacions d'aquí de Gran Sol i de Llefià, a l'altre centre de salut, fent un cribatge a la població asimptomàtica entre les franges d'edat de 15 a 40 anys, que són les que han demostrat que tenien més casos asimptomàtics durant aquests dies, dels últims 14 dies. S'ha convocat a la gent que està assignada a cada un dels centres per carrers, per evitar les aglomeracions que vinguin al centre cada dia uns determinats carrers. S'ha fet una comunicació via 7 SMS i algunes trucades telefòniques. Van venir durant tot el dia, on passen a fer els circuits, els fa un cribatge per veure que realment no hi hagi malaltia actualment en aquest moment que venen a fer la PCR, si no haurien de passar per un altre circuit, i en aquest circuit simplement és gent que estigui sana, asimptomàtica. Passen, se'ls agafen les dades administratives, se'ls dona alta a la meva salut, se'ls explica com podran obtenir els resultats, tant sigui SMS per si fos negatiu o per trucada telefònica en el cas que siguin positius. I es passa a fer la prova. És un circuit tancat, un únic circuit, entren per una via i surten per una altra via sense que hi hagi comunicació, i hem fet una entrada exclusiva simplement per aquest circuit dintre del centre de salut. Per tant, no hi ha comunicació amb l'altre accés dels pacients que venen a fer ús del centre d'atenció primària. A més, amb l'utilització d'aquestes carpes, és un treball que hem fet conjuntament amb tota la resta d'actius comunitaris, com és l'Ajuntament, amb el de Protecció Civil, que ens han ajudat a la gestió de les cues per evitar les aglomeracions, mantenir les normes de seguretat en els espais. També ens han ajudat a fer la difusió dintre de la comunitat i sobretot amb els mediadors culturals, perquè ens ajuden amb la comunicació amb altres cultures, amb altres idiomes. Així com les oficines de farmàcia, que també ens han ajudat a fer aquesta difusió perquè la població sigui coneixedora de l'activitat i vinguin a fer-la al centre.